Coincidint amb el 75è aniversari de l'arribada de les tropes franquistes a la comarca, el Centre d'Estudis del Baix Llobregat ha presentat un nou web. Amb aquesta nova pàgina, www.memorialbaixllobregat.cat, es posa a l'abast de la ciutadania informació sobre aquest període de la història recent. El que es pretén amb aquesta pàgina web és que sigui un instrument en el que la gent que fa estudis i recerca sobre aquest període a la comarca del Baix Llobregat pugui trobar els camins i les adreces, el recorregut per fer aquesta recerca i investigació. I fonamentalment, volem rescatar la veu de molts homes i dones que van lluitar, que van arriscar la seva vida i per la defensa de les llibertats i de la democràcia en la nostra comarca i en aquest país. A l'acte de presentació, l'historiador Carles Santacana ha fet un petit repàs de com el franquisme va canviar el Baix Llobregat. Les ciutats, la composició sociològica de la població, la tipologia dels barris, el tipus de feina que feia la gent, la part agrària pràcticament desapareixent, fins i tot, per exemple, el turisme. És a dir, tots aquests elements van canviar enormement les persones, per això em refereixo al paisatge humà i al paisatge natural també de la comarca. Per tant, aquest va ser una transformació radical. Tot això va passar durant una dictadura. Per tant, tot això es va produir sense que la gent pogués discutir sobre com s'havia de fer, sense que la gent pogués participar, i per tant la comarca, el 75, era totalment diferent a la que havia estat abans. El Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat celebra el 2014 els seus 40 anys i tornarà a Viladecans amb l'acte de lliurament dels Premis de Reconeixement Cultural.